Ja són més de 10 anys que se celebra la Fira de l'Albercoc. Avui dissabte, Porreres viu la diada on es pot comprar directament els 8 productors participants. Hi ha més gent. Merbé, guai merbé, sí. L'any passat no va anar tan bé. Hi havia menys gent, sí, diferent. En les quasi 30 paradetes també és possible adquirir tot tipus de productes relacionats amb la típica fruita d'aquest municipi o assistir al tradicional concurs de xapar a Albercocs, en què la velocitat i els anys d'experiència en són claus. Bé, nosaltres és que des de petites és una cosa que havíem fet i quan ens posàvem a xapar a Albercocs pareix que és com que anar amb bicicleta, no? Això ho feien de quan ja teníem 12 anys, realment. Sí. Però que després, en 15-16 anys, ens vam aturar fins ara, que ja en tenim un poc més. De cada any està més reforçada la fira, perquè la gent a Porreres tenim més do de que tenim els Albercocs millors del món. Els assistents han mostrat el mateix entusiasme. Que m'ha agradat molt, molt, la fira sí, no són d'aquí, però m'ha agradat molt. Un altre dels reclams ha estat la demostració de cuina del campaner Miquel Calent. Si agafant la col, encara se queda molt dreta. També s'ha pogut gaudir de la ballada popular de l'agrupació folklòrica Sestel Porrerenc, que enguany compleix 30 anys.